Com que plou sobre el terrat de casa, doncs me n'he baixat al balcó. Tirar al remati alguna cosa bona per al nostre país, la pluja. Ha començat a ploure sobre l'Horta i a les comarques del sud també ha caigut alguna quantitat. Si dic alguna cosa positiva és perquè des de juliol fins ara no hem viscut els valencians altra cosa que populisme barat, populisme de dretes, propiciat per les persones que ens malgovernen i que no han fet més que cremar pólvora de rei i viatjar amunt i avall a costa de les butxaques de tots. Gràcies que plou amb seny sobre els nostres camps i les nostres comarques d'interior, aquelles que han qualificat com a terra de sacrifici per muntar bona cosa d'horts solars i plantes de conversió de gallinassa i de purins dels porcs en metà. Mentrestant, nosaltres seguim subscrits a les revistes que ells denosten.